A la raça extraterrestre dels Buf hi ha un personatge solitari anomenat O, Hola! que només vol que l'acceptin. Sóc una superestrella de la tecnologia. Ostres! Però ara Agafeu aquest buf! necessita un lloc on amagar-se. Ara ja puc entrar al de fora? No! Sí que puc. L'únic que t'has de fer és treure aquest pal de fusta. Molt aviat, Els amics em diuen Tip. Jo em dic O. Oh! És el nom que m'han posat els meus molts amics. Hola! Hola, nois! Hola! de DreamWorks Animation. Què li has fet al meu cotxe? Ara hauria de volar molt millor. El teu vehicle té una plaga. És el meu gat. Doncs ara vibra. Està a punt d'explotar? Està fugint. Per què et persegueixen? És que he comès uns quants errors. Que em cremo, que em cremo! Ui, S'ha ficat en problemes. però què li passa al meu cos? Se'n diu ballar, d'això. Els buf no fan ballar. No cal que ho juri. Quant temps ho puc sobreviure? I busca un lloc per aterrar. Condueixes fatal! Dels creadors dels Cruts i com ensinistrar un drac. De debò et pensaves que et podries escapar? Han vingut a destruir el planeta. No ens rendirem. Vine. Lo està canviant el seu planeta. Iniciant autodestrucció. I la Tip està canviant el seu món. Entre els buf jo no encaixo gaire. Ningú és perfecte. Cometre errors és el que et fa ser humà. Au, hora de fer un riu. Sí, també he de fer un riu. No et mengis els carmels blaus! Sort que hi ha un bol molt gros de llimonada. No et beguis la llimonada! Hom, llar dolça llar. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, get jiggy, get drunk up, percolate anything you want, forgot it, oscillate it if I don't take pity. No, les mans se me'n van sense saber ni què faig. Shake that thing, miss. Can I shake that thing?